Jo em dic Anna Borràs, ara aquest desembre farà 3 anys que estic arbitrant i una mica jo soc àrbitre de forma accidental, vaig tirar un ensurt amb la salut, fet que em va fer parar en sec com a jugadora, vaig deixar la ciutat enrere, vaig fer un canvi de vida, me'n vaig anar a viure en un poblet d'alta muntanya al Pirineu de Lleida i allà un cop em vaig refer de l'ensurt vaig plantejar-me tornar com a jugadora sènior i allà la cosa estava complicada i va ser quan em vaig plantejar el tema de l'arbitratge i ara ja farà 3 anys en el qual he sumat experiències molt boniques, alguna de dura també, però sobretot imperen les boniques. Jo soc Núria Pijuan, vaig començar com a àrbitre a Barcelona i al mateix em van oferir feina aquí a Lleida, vaig fer un canvi i vaig demanar a veure si podia seguir amb l'arbitratge i com a jugadora. Llavors va haver un punt que pel genoll vaig haver de deixar el bàsquet i vaig decidir continuar pitant. Em dic Mònica, tinc 23 anys i faig àrbitre 2 anys i mig. Núria González, tinc 23 també i faig àrbitre 2 trobades. Jo des de petita he jugat a bàsquet sempre i per tema d'estudis i tot vaig començar a fer de taula i des de la federació ens van oferir ser àrbitres, llavors m'ho vaig plantejar com un repte, com una cosa diferent a provar, llavors vaig dir per què no? Llavors, fa poc que he començat, encara no tinc les impressions al 100% de si m'agrada o no, però de moment vaig ben encaminada i des de la federació ens animen, llavors, de moment, bé. Jo també era jugadora, però realment vaig decidir que tenia que ficar-me a àrbitre, va ser perquè era taula i de fet encara ho soc, i vaig pensar que podria ser una bona idea també introduir-me al món de l'arbitratge a pista. Jo em dic Maria, tinc 25 anys i vaig començar a xiular ara farà un any, el desembre passat. Jo em dic Sara, tinc 17 anys i porto fent 2 trobades. Jo em dic Montserrat, tinc 17 anys i encara no he arbitrat res. Jo soc de Barcelona, vaig arribar a Lleida ara farà un any i quan vaig arribar aquí no tenia feina, no coneixia gairebé ningú i llavors un amic de la meva companya de pis era àrbitre i em va convèncer per venir i mira, m'hi he acabat quedant. Jo vaig anar com a voluntària als Jocs Mediterranis de Tarragona i vaig conèixer a la Yasmina Alcalá, que vaig estar parlant amb ella i me va vendre allò d'àrbitres molt bé, llavors m'hi vaig apuntar. Jo portava tota la vida al bàsquet com a jugadora i vaig decidir que volia ser àrbit perquè a les categories amb les que jugava veia que hi havia certa mancança. Jo que fa poc que he començat, el començament de tot és fer-nos classes, un curset fent una mica de teoria i veient vídeos fent la part pràctica i després ficant-nos a pista i ficant-nos en situació de partit. Així és com comences a agafar sensacions de com arbitrar i t'ensenyen. Al principi és la formació més pràctica, trobades, escolars, t'has de saber el reglament però no estan tant a sobre teu, sinó que és més perquè et soltis i després ja una vegada que vas pujant fem moltes més classes, moltes més formacions, tenim un tutor també que ens ensenya, són molt més exigents amb el reglament, amb els exàmens i així de mica en mica anem millorant. Jo crec que avui en dia la societat ens està permetent poder canviar aquests hàbits que havia, que per mi em semblen supermasclistes, que hi hagi discriminació a àrbitres femenines i llavors penso que s'havia de canviar i que cada vegada la participació de les dones és més important i que s'hauria de tenir en compte perquè hauria de ser igual. No només en l'àmbit professional, sinó que també el paper de la dona en el món de l'esport cada cop està agafant més importància. També trobem que hi ha més equips, hi ha més jugadores, per tant suposo que el fet que aquestes persones que van entrar a jugar ara, si s'interessen per l'arbitratge o per ser entrenadores o coses així, s'hi van ficant a poc a poc. Jo crec que actualment l'arbitratge femení i en general l'esport femení està en un moment d'auge, està en un moment dolç. Des de les diferents institucions, federacions, el que fan és impulsar molt que les noies s'animin. Malauradament encara impera molt el sexe masculí i no hi trobo motiu, donat que en l'arbitratge el que es necessita és físic, resistència i sobretot cap, i això són qualitats que una dona pot tindre perfectament. També crec que hi ha una falta d'audiència, com si diguéssim,
per no separar. O sigui, és igual si és un home o és una dona, l'important és fer bé la feina i estar ben posat on has de fer. Jo el que crec que es necessita és que no entrin com a noies, sinó que entrin com a àrbitres, perquè moltes vegades ja no és que te tractin malament o que te diguin coses lletges per ser noia, és que te tracten diferent. A vegades és cap a bé, te tracten molt bé, te reben més amablement, però te'n dones compte que ho estan fent perquè els hi fas una certa sensació de tendresa, de mira, pobreta, que ve a arbitrar, i és que no volem això tampoc, nosaltres el que volem és que ens tractin igual que els nois. Jo crec que sí, que l'arbitratge en general et canvia una mica després, quan no estàs a la pista, el teu tarannà i la teva forma d'anar per la vida. No deixa de ser que és una feina en la que tens que ser molt rigorós i molt estricte amb tu mateix i, bueno, al final tu has de tindre la suficient temprança i temperament, no?, per dirigir un partit. Llavors, bueno, això són qualitats que al final veus com, en certa manera, quan no estàs a la pista, també tenen un cert efecte en tu mateix. Sí. Jo crec que això, afegint el que ha dit la meva companya, que realment quan estàs en una situació d'estrès, ja sigui estudi, ja sigui treball o el que sigui, també t'ajuda a dir, vale, paro, me centro i torno a començar. Però hi ha partits que per lo que sigui, errades o hi ha tensions o s'estan jugant alguna cosa i a tu te transmeteixen els mateixos entrenadors o jugadors aquests nervis. I has de ser tu qui ha de dir parar-se, serenar-se i tirar endavant. Lidiar amb situacions conflictives, és això. I al final, bueno, en la vida t'hi vas trobant contínuament amb situacions, contratemps, i tot això, doncs, bueno, són coses que nosaltres sí o sí, sense opció, a la pista hem de saber com resoldre-les. Doncs això es pot extrapolar perfectament en la vida d'un mateix. Opino que, o sigui, jo em feia bastanta vergonya i sortia a un camp i dir això és fora, això és falta, això és tal, però considero que també m'ajuda molt al meu dia a dia perquè a l'hora de fer exposicions a classe o qualsevol treball, com que tens més confiança perquè has vist que el que tu dius importa, perquè has fet que, jo què sé, que un nen que estava fent violacions, faltes, el que sigui, ha parat i se n'ha adonat del seu error i llavors has vist que això ha tingut una influència en ell. Llavors, a les teves exposicions a classe, per exemple, al TDR o qualsevol cosa, també imposa i pot tenir importància. Per tu mateix has de fer que valgui la teva feina i que el que et diguin els altres no t'importi. El que has de fer és, quan pites, estar convençut del que pites i això ho aprens tu amb l'experiència i amb el que t'ensenyen. Llavors, a partir d'aquí, sempre hi haurà crítiques d'un costat o d'un altre, però si tu estàs segur, saps que per molt que te critiquin, és que volen que el seu fill guanyi, que el seu equip guanyi, però això tampoc t'ha d'afectar. Simplement tu has de pitar, estar convençut i millorar cada dia i ja està. Que no tinguessin por, perquè jo des d'un començament ho veia com algo que em donava molt respecte, perquè sempre he estat jugadora i veia els àrbitres com uau, és un àrbitre, tracta-la amb respecte i tal. Llavors, veure que els nens te tracten amb respecte, que el que tu dius t'estan fent cas, estan complint i que estan seguint les normes, també és bastant reconfortant. Doncs bàsicament els animaria perquè és una manera de gaudir del bàsquet des d'un altre punt de vista molt diferent al que puguis tenir com a entrenador o com a jugador. I és el que deien, no? Que a vegades fa una mica de respecte perquè et plantes davant de gent que són jugadors, et qüestionen també moltes vegades, però també és la màgia del bàsquet de veure quins punts de vista hi ha i al final està molt bé. Jo el principal que diria és no tenir por a equivocar-se. Vull dir, l'important és errada tras errada, perquè arrel d'aquestes errades realment tu mateix te formes com a persona i més vas creant el teu propi arbitratge. Vull dir, les normes, el reglament està tot molt estipulat, però tu has de ser qui creï el teu propi estil. Llavors, arrel de pitar, atrevir-te a sortir i a cagar-la, perquè som humans realment, arrel d'això, a poc, no hi ha cap problema. No desistiu, no desistiu. A l'inici ens trobem en situacions complicades, en què de cop i volta veiem com un partit se'ns descontrola, i tot això al final ens acaba sent molt beneficiós el dia de demà, perquè només lluitant i sent constants
és com aconseguirem que després els partits surtin de forma normal i al final tots aquests fruits que al principi potser toca patir una mica acabes tenint la teva recompensa.